Extrems TV. Benvinguts, com esteu? Benvinguts aquí a Extrems. Avui tindrem a tres nois, venen d'Aigua Freda i han portat el nom d'aquest poble a tot l'estat català, ho estan petant moltíssim i és un del grup més important de Catalunya. Jo crec que ja més o menys sabreu de què estem parlant. Ara sí, comença Extrems. I penso en tu a cada moment des que el sol treu el cap pel tagamanent i va il·luminant els somriures de la meva gent. El parell de mitjons de colors oblidats dins el llit. Els veïns del tercer que se'm queixen dels teus crits d'ahir. I quan dius que tens pressa però encara tens temps d'enganxar-te als llençols durant 5 minuts més, fent el gos, fent l'amor, expulsant-los la mandra molt lentament. I és que per mi els teus defectes són tan espectaculars. Quin és el teu referent? Els pets. El món d'en Big Man. Lluís Llach. Una virtut. La paciència. Que memoritzo números, tot i que no em serveix de gran cosa, però jo els memoritzo. Una virtut, crec que sóc molt treballador. Un defecte. La vergonya. Un defecte és que sóc molt maniàtica del menjar, no perquè hi hagin coses que pensi ara m'engreixaré, no sé què, no, és perquè em vaig trobar molt malament l'any passat i llavors, si no menjo supersaludablement, em trobo malament cada 2 per 3 i sóc molt tocada dels ous, sempre és com, bueno, anem a dinar no sé on, i sempre hem de buscar el restaurant que a mi em vagi bé. Un defecte, crec que sóc molt nerviós. I quin és el teu extrem? Doncs el meu extrem és que a cada concert canvio les cordes de la guitarra, de totes les guitarres. Un extrem és que quan em fico nerviosa haig de fer magdalenes. Un extrem, una cosa que no diríeu mai és que, bueno, segurament no diríeu mai, és que m'encanten els bonsais i m'encanta cuidar plantes i bonsais i coses d'aquestes. Doncs hem portat els Catarres a un lloc molt especial per vosaltres. Quins records, no, aquí? Us hem portat a la Donzella de Badalona. Sí. Què va passar aquí? Què va passar? Doncs aquí vam gravar el videoclip d'Avui està amb tu, ja el 2013, i va quedar molt maco, i la veritat és que feia molta il·lusió tornar a venir aquí a veure. Havíeu tornat des de llavors o no? No, jo no. Doncs benvinguts de nou aquí a la Donzella. Un videoclip que va ser una mica la nova etapa dels Catarres, deixant de banda el Jennifer, que havia triomfat molt, però l'idea del Postals era encara pujar un esglaó més i ho vau aconseguir. Prova d'això és que vau fer la tira de concerts, vau arribar amb moltíssim públic i suposo que no sé si teníeu més pressió a l'hora de ficar-vos a treballar amb aquest Big Bang quan sabíeu tota la gent que us seguia al darrere, la gent que us escoltaria almenys al públic aquest treball. Home, no sé si hi havia més pressió, nosaltres no ho vam viure així, nosaltres vam composar les cançons de forma que, com sempre ho hem fet, no? Una mica com que ens agradin a nosaltres és el primordial, no? Arribar a un consens en què les cançons ens agradin a tots, tres, i llavors la resta arriba, no? Jo crec que una mica la clau és aquesta, no? Que t'agradi tu i creure't el que fas i no anar a buscar un producte allò a veure si vendrà, si agradarà, etc. Però aviat tota prudència se l'emporta la corrent i així mentre ens submergíem en un ball de grocs i blaus vam deixar la costa enrere i les ganes de tornar només hem nadat en un mar sota la llum del sol. Big Bang, parlaven que és com una explosió, com un reinici. Vindria per aquí el sentit que li donem en aquest nom o res a veure? Ve més en el sentit de l'explosió, perquè les cançons tenen... En general el disc és un disc molt canyero i ja volíem buscar això, no? De cançons molt explosives i tal. Per aquí hi ha una part de la raó perquè es digui Big Bang i l'altra part també les lletres. Hi ha moltes referències a les estrelles, als astres, a l'univers, elements bàsics com la vida, l'aigua, el sol, la llum, no sé, l'amor fins i tot no podria ser molt. I
tot s'unificava una mica amb això, no? Perquè les metàfores fan referència de coses del dia a dia, de la vida, de coses petites, doncs les trasladem a coses gegantines, no? De l'univers i viceversa, no? És una mica aquesta dualitat i ens agrada molt el concepte de Big Bang per ajuntar-ho tot. Per això la progressió de Catarres, del primer treball, parlàveu de coses d'aigua freda sobretot, del poble, en el segon, postals, una mica del que va ser el món, de diferents indrets, també molt de l'estiu, i en aquest tercer, com tu dius, de l'espai. Anem ampliant els horitzons. I en el quart, què? De què parlareu ja? No ens queda espai, no? Ja no hi ha més. Ja no hi ha més enllà. No ho sé, ja veurem, això ja és que em falta molt encara. No, sí, no, encara... No ens facis ara pensar. No. Aquest disc que va sortir en descàrrega de Franc a mitjans de març, els catarres.cat també es pot adquirir de Franc, i que teniu la tira de descàrregues, ja no sé si quan comptabilitzeu més o menys la tira i més allà. No ho sé, perquè mira, ja et sé sincer, fa dies que no ho miro, dic dies, dic setmanes, però us calculo que, no sé, unes 80 o 90.000. Déu-n'hi-do. Parlàveu del disc, que trobem que parla una mica de les estrelles, de la vida. Hi ha hagut també un canvi temàtic respecte a les lletres d'aquest treball amb el Postals? O més o menys seguiu amb la línia evolucionant tot el que s'ha donat els anys? Igual el de Postals parlàvem molt més de moments concrets, no? Com indica el seu nom, de postals, no? De moments concrets. I en aquest disc no ens basem ni en amor ni en desamor, sinó sobretot hi ha moltes referències al viatge que fas amb una persona, ni al principi ni al final, sinó com tot el procés. En el procés, no? Inclús totes les cançons tenen com un procés, no? En Peu de Guerra és com l'explosió, el Big Bang que diu, no? Les altres i són com la continuïtat, i potser Gandia és com el final, no? El contrapunt del treball. Sí, i és com potser hi ha com una narrativa entre totes les cançons. Jo crec que encaixa molt bé i que no passava en els altres discos. Sols miratges que ens enceguen, promeses. Un disc que vau presentar en directe, jo crec que no hi ha millor forma de presentar un treball que fer-ho envoltat de més de 4.000 persones amb un Sant Jordi Club a Bassà el dia 23 d'abril, Sant Jordi, que encara... Com teniu aquest concert al moment? Encara pèls a punta, suposo, quan hi penseu? Sí, és molt bèstia, cada vegades encara veiem alguna foto i és com... l'acabem liar i no sé... Era un repte molt gran, a part que les entrades no podíem posar-les a uns preus molt baixos perquè llogar tota la infraestructura i la producció era molt car, és molt costós, llavors has de posar les entrades una mica cares i això encara amplificava més el repte, no? I sí, va ser molt bèstia. Crec que va ser, per mi, crec que un dels concerts més impressionants que hem fet, no per quantitat de gent, sinó perquè tothom cantava. Tot el que representava, també. Va ser molt emocionant, realment. L'amor en peu de guerra, trenquem el llit. La vida ens puja al cap i ens esclata com un gran Big Bang. Doncs Catarres, moltes gràcies per acompanyar-nos en un lloc tan bonic com és la Donzella de Badalona. Vau gravar el Vull estar amb tu i també a l'Extrems avui. Mira, ja... Ara ens anirem a la platja, però abans us demanaria que em firméssiu aquest disc i que després el sortejarem amb els nostres espectadors i que es podran emportar un disc, tot i que ja el poden descarregar i escoltar a les plataformes digitals, als catarres.cat, però si volen tindre una peça única, amb aquest verd, doncs el poden tindre també aquí firmat pels Catarres. Roser, Eric, Jan, moltes gràcies i fins la propera, que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Vagi bé. I com hem començat, acabem també amb el videoclip que us hem presentat a l'inici del programa. La teva veu comença el dia, la promesa d'una alegria que viu entre els teus gestos quotidians. Em quedaré amb tu per sempre,
que per mi els teus defectes són tan espectaculars. Ningú podrà fer-me dubtar que vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. Vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. Vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu.